monumentos, la despertar, la mascleta, los pasacalles, los adoro. Quina mascleta la que acabem de viure, la que acabem... La ciutat viu el seu dia gran. En el dia de... Abans que esta nit queden consumits pel foc. Demà, així on estan... I contemplar esta composició floral i religiosa que ahir... Bona nit des de la plaça de l'Ajuntament de València. En estos moments està preparant-se tot per a la gran nit de la crema. Sobretot és el sentit de comunitat. És que estar amb la gent és... Els monuments són adorats fins a última hora. Será el moment en que el de nuestras fiestas sigue todo el año hasta el año que viene. La desfilada folclórica internacional es un dels actes més coloristes. Pregó! L'oratge no ha acompanyat massa i molts dels actes s'han vist alterats. Ja este matí el festival... Per al Codi per Sant Jordi, abans d'entrar cristians... Mil alacantins s'alçaren abans de fer-se de dia. La romeria de la Santa Fas estava a punt de començar. La entrada de bous de Segorbe, vivint l'ambient en directe. Està Paco Nadal. Bon dia, Paco. Bon dia, Pilar Algarra. Buenos días desde Segorbe. El 50 sexeni de Morella ha arribat ja al seu equador de les festes. Anat predominant d'estes primers anys